Bona nit, un altre cop aquí estem a Fòrum. Hem parlat de la primera part del programa, com sabeu, amb el Josep Ginesta, que és el secretari general de la Conselleria de Treball, Afers Socials i Família. Ara ho hem dit bé, senyor Ginesta? Doncs amb ell ara tenim una taula també conformada per persones vinculades a qüestions del treball de Badalona o de Catalunya en general, perquè ara veureu, us la presento de seguida. Tenim amb nosaltres a Josep Maria Puente, que és president de la Federació d'Empresaris de Badalona. Bona nit. Hola, bona nit. Gràcies per estar aquí. Comptem també amb nosaltres amb Sònia Fuertes, que és vicepresidenta de la taula d'entitats del tercer sector social de Catalunya. Com estàs, Sònia? Bona nit. Bona nit, benvinguda. Gràcies. Faustino Marín és el gerent de l'IMPO. Bona nit. Bona nit. IMPO, per si no ho recordeu, és l'Institut Municipal de Promoció de l'Ocupació. O sigui, com el seu nom indica, una mica l'entitat que des de l'Ajuntament o promoguda per l'Ajuntament, doncs això promou que pugui haver-hi ocupació a Badalona. I comptem també amb nosaltres amb Ovidi Huertas, que és sindicalista de referència de Comissions Obreres al Barcelonès Nord. Bona nit. Bona nit, gràcies. Ovidi, gràcies per estar aquí. Bé, permeteu que comenci parlant amb el Josep Maria, perquè ahir va sortir les notícies, bueno, ahir també, de fet, perquè va haver-hi una reunió, dues reunions, millor dit, amb l'Ajuntament. Com a president d'empresaris va reunir amb el regidor, diguem-ne, del RAM, és a dir, que porta els temes de treball, entre altres coses, l'Esbanya, i amb la mateixa alcaldessa, Dolors Sabater. També, després vam tenir una reunió més protocolària amb ella, que no l'havíem tingut encara des que hi havia pres possessió com a alcaldessa de Badalona, i penso que és molt important que tinguem una relació fluida i un diàleg fluid amb l'alcaldessa, igual que ja hem tingut amb el regidor, que sí que realment hem treballat molt en aquest últim temps. Aquesta reunió més formal, diguem-ne, va servir també formal i amb llum i taquígrafs, perquè les altres crec que havien estat més de despatx, per dir-ho així, ha servit per posar sobre la taula una sèrie de temes que jo crec que el Josep Maria fa molts anys que està batallant perquè es aconsegueixin, no? Sí. Creu que ha arribat el moment ja? Bueno, potser... I expliquem quins són, recordem. A veure, penso que hi ha gent que s'ha afegit en aquesta idea i penso que perquè una idea tiri endavant necessita que tots remem en la mateixa direcció. I sembla que comença a haver-hi una sensació de que això pot passar. Nosaltres, com saps, des de la Federació d'Empresaris vam estar dient durant fa temps que Badalona havia perdut una miqueta al nord en el món empresarial, no hi havia un tipus d'activitat econòmica que fos la referent de la nostra ciutat, o que si hi era no la sabíem veure o no li estaven donant la importància que tenia. Realment nosaltres pensem que el fenomen que tenim al voltant de Can Ruti, amb l'Institut Goodman, ara la Fundació Carreras, que està creant el seu core business aquí mateix, i d'una manera inclús que es veu que ja fa falta espai perquè sembla que l'edifici tingui que anar apretant per poder-se encabir, això ens pot donar una idea de referència de que Badalona, amb aquestes entitats, juntament amb el doctor Rubiralta, que és el director de la Universitat Tor Rivera de l'alimentació, que també estan fent una feina fantàstica en tot el que és la investigació dels productes derivats i els productes que acompanyen tot el món de l'alimentació, pensem que a través d'aquests dos pols d'investigació podem desenvolupar a Badalona un tipus d'activitat dedicada, un tipus d'economia de referència dedicada a la investigació, al desenvolupament, a la biotecnologia, que és un tipus d'activitat econòmica que no està sotmesa a les crisis, com les altres, és un tipus d'activitat econòmica que, a més, aporta llocs de treball i llocs de treball de qualitat, que a més ens en podem sentir orgullosos els badalonins i els badalonins podem volcar-nos en tota aquesta idea perquè Badalona sigui un punt de referència. I jo crec que a nivell mundial ho pot ser-ho, perquè el que tenim a Can Ruti, la veritat és que no ho sabem, perquè una de les coses que jo els hi proposo al doctor Puig, que és una miqueta el que lidera tota aquesta idea dels Amics de Can Ruti, que és una associació també que s'ha creat, que crec que en el futur tindrà una presència molt important a la nostra ciutat, com en deia, una miqueta que a Badalona comenci a conèixer el que s'està fent a Can Ruti, comenci a conèixer les persones, els investigadors que hi ha cada dia a Can Ruti i els programes de treball que hi ha al seu voltant. Que la gent coneixi el Messi, que coneixi el Cristiano Ronaldo, doncs mira, està molt bé, no? Però que realment hi ha persones que estan fent treballs per la nostra vida, per la nostra continuïtat, per la investigació, per la medicina, i que les tenim aquí a Badalona i que són primeres espases mundials que les tenim al nostre costat, això tindria que ser alguna de referència i coneguda en el dia a dia. Llavors, a través d'aquesta iniciativa estem buscant tota una sèrie de start-ups que s'estan creant
al voltant de la investigació i ja dels programes ja desenvolupat que hem tingut èxit. Vull dir, penseu que a Can Rutí, com diu el doctor Puig, juguen a la Champions i a vegades hasta guanyen. I tots aquests desenvolupaments que s'estan fent, que hi ha empreses al voltant d'aquests descobriments i aquestes activitats, que això pot comportar que siguem pol d'atracció de companyies farmacèutiques, de companyies dedicades a la investigació, a la biotecnologia, i molt més que estaria jo parlant, però monopolitzaria aquest programa, que no és la meva intenció. No, però queda clar recordar-ho, perquè això ho hem dit en més d'una ocasió, la importància que tenia aquest pol. Molt breument, secretari, què sembla aquesta proposta? És aquí la línia que... Aquesta és justament la línia. Hi ha dos grans focus. Un és el dels clústers o les zones industrialitzades amb sectors molt concrets i a més amb nínxols molt concrets, i l'altre les estratègies territorials a la resta del país, en la que aconseguim despertar interessos molt concrets per sobretot lligar oferta i demanda, perquè la primera aposta és la de tenir un conjunt d'empreses que s'estableixin a Badalona i que siguin referents. I després hi haurà la segona part, que és que trobem la gent que puguin cobrir les demandes que tinguin aquestes empreses. I aquí és on està justament l'estratègia, és en nínxols molt concrets, molt especialitzats, en el que després siguem capaços entre tots els agents de trobar la gent de referència que puguin omplir els llocs de treball que generaran al voltant d'aquest clúster. Clar, perquè, perdona, i molt en la línia que diu el director general, nosaltres la formació és una que la Federació d'Empresaris ens preocupa moltíssim. I nosaltres pensem que la formació aquí a Badalona la tenim que desenvolupar a través de dos canals. Un canal que és tota la formació dual, que pensem que això pot aportar a la gent jove que està estudiant, li pot integrar-se de manera molt més fàcil dintre del mercat laboral perquè l'està coneixent quan està estudiant, està utilitzant aquella maquinària que avui en dia es fa servir per treballar, no aquella que un institut li pot oferir, que lògicament no serà la maquinària puntera, que després el dia que van al lloc de treball es trobarà, i per l'altre costat tota l'àrea universitària. Pensem que tenim que aconseguir aportar universitats aquí a Badalona. La Universitat de l'Infermeria jo penso que tindríem que tenir almenys una aquí a Badalona, de tal manera que la gent jove d'aquí a la nostra ciutat tingui un mercat laboral de referència, s'especialitzin en aquest mercat laboral i, en certa manera, s'hi pugui incorporar a la seva ciutat. O sigui, que algú pugui néixer, viure, estudiar i treballar a la nostra ciutat. Perquè una miqueta fent un símil amb el bàsquet, a Badalona tothom sap botar una pilota de bàsquet. Ara, no tothom sap xutar una pilota de futbol, perquè tenim més tendència tots a jugar a bàsquet, no? Doncs aquesta tendència en la vida professional també que pugui aportar a l'excel·lència als nostres conciutadans cap a un tipus d'activitat en concreta. Faustino, un dels agents, precisament, que citava el secretari, a Badalona és l'IMPO, no? L'IMPO pres nota de totes aquestes propostes de si s'ha de tirar. ¿Està d'acord que s'ha de tirar cap a aquesta línia? Estamos completamente de acuerdo. Buena nit a tothom, pero bueno. A ver, el IMPO, y desde Promoción Económica, con el Alex Mañas de concejal, digamos que lo primero que nos hemos planteado, nada más llegar, pues es que, bueno, Badalona tiene que tener un plan, tiene que tener un proyecto, tiene que tener algo, saber dónde va, porque si no sabes dónde vas, evidentemente no sabes lo que encuentras por el camino, ni eres capaz de poner las cosas alineadas para poder desarrollarlas. Entonces, y este plan, además, en los tiempos que vivimos, evidentemente se llama además transversalidad, es decir, no es una creación de laboratorio, no es un plan académico, es un plan de ciudad, es un plan de trabajo con los agentes sociales, con la patronal y con todos los agentes, digamos, del territorio. Y en eso estamos, es decir, que esto se está desarrollando. Hay diversas cuestiones, es decir, el IMPO ha hecho un trabajo y sigue haciéndolo, un trabajo muy interesante, un trabajo muy pegado a la realidad, un trabajo, digamos, donde pesa mucho más la inserción, digamos, de las personas y el seguimiento individualizado, que antes hemos hablado, a través de diversos programas, del SOC, de la Diputación, del área metropolitana, y alguna cosa del ayuntamiento, muy poca, todo hay que decirlo, porque desde el punto de vista económico pues el dinero viene de fuera, nosotros hacemos un cierto apalancamiento, es decir, generamos los programas en base a poner unas cantidades y un personal. Pero bien, digamos, el IMPO lo que hace, pues el aula, digamos, de búsqueda activa de empleo, donde pasa la gente y se hace un tratamiento individual y personalizado de búsqueda, de motivación, de formación, es decir, de seguimiento.
y se hace un trabajo muy personalizado, formación, planes de empleo, toda una serie de cosas que lo que están buscando, pues de alguna manera, es paliar todas estas situaciones, o las más graves, o las que podemos llegar. Esto sería una cuestión. Por otro lado, evidentemente, la ciudad tiene que tener un proyecto, tiene que tener un plan y tiene que tener unos objetivos y un sistema de desarrollo. Y en ese sentido, ya hace un tiempo, pues yo le agradecí, digamos, a la Federación de Empresarios, porque antes de las elecciones ya hizo un trabajo, que creo que es bastante interesante, de poner ese plan encima de la mesa, sin que nadie se lo pidiese, digámoslo así, pero yo creo que esto es fundamental. Y en ese sentido, pues hay que reconocerles el mérito que tiene, digamos, de situar el tema. No se ha hecho nada, es decir, el Consejo Económico y Social, por ejemplo, hace 20 años pues estuvo funcionando una temporada, pero muy corta. Ahora está a punto de ponerse en marcha de nuevo el Consejo Económico y Social, donde pueden estar todos los representantes y donde se pueda elaborar las líneas maestras de ciudad en conjunto. Es decir, no es que nosotros no las tengamos porque creemos que están, pero yo creo que aquí ahora tiene que aportar todo el mundo. Y el proceso participativo, yo creo que Badalona está siendo un ejemplo a seguir en todo Cataluña. Bueno, son elementos, digamos, de nueva política, de nueva gestión y de nuevas realidades. Entonces, es evidente que todo el tema de Torribera, todo el tema de Can Ruti y todo el tema relacionado con el ES del conocimiento, digamos, del conocimiento, digamos, de alimentari y de sanidad, pues es un tema que se está desarrollando. Desde el Hospital Municipal de Badalona también se ha hecho algo, que también es interesante, a pesar de que sea a menor escala. Y bueno, pues tenemos todo el tema de polígonos industriales, que es un tema también bastante interesante, que empezamos también a trabajar, y además ligando, porque todo esto, hoy las políticas yo creo que no solo son municipales, son territoriales. Las políticas hay que hacerlas en un abanico mucho más amplio. Y este abanico también se ha dibujado ya a nivel de proyecto, de idea, digámoslo así, con San Adrià, Santa Coloma y Barcelona. Es decir, todo eso con el campo del Besós, que de alguna manera entrará en funcionamiento rápidamente, que también es otro eje de conocimiento y de formación, digamos, de un cierto nivel. Bueno, yo creo que nosotros estamos haciendo los pasos, porque todas estas cosas no son llegar y besar el santo, sino que hay que ir construyendo poco a poco, y hay que alinearlo, y hay que saber qué queremos, dónde vamos, y a partir de aquí, pues instrumentarlo, buscar los recursos. Evidentemente Badalona no podría hacerlo, es decir, que lo tenemos que hacer con terceros y con el apoyo de los demás. No sé per què tinc la sospita que l'Ovidi està pensant, sí, muy bien, però la gent continua estant a l'atur, no? Vale. Tinc aquesta lleugera A sensació. moltes vegades quan jo vinc a aquest debat, sobretot amb el company de la Federació d'Empresaris, no és que estem en desacord, perquè nosaltres, mira, la setmana passada hem estat amb el Rubiralta a Torribera, el Vicenç Terrats i jo, perquè vam anar a presentar-li un projecte que tenim nosaltres també, sobretot relacionat amb el Ris3Cat, o sigui, perquè és una cosa molt més àmplia, on està tot el polus de Can Ruti, de l'alimentació, temes del Maresme que agafa fins a Arenys pràcticament, o sigui, bueno, és un projecte molt més, jo crec que important a nivell europeu, i nosaltres estem molt interessats en treballar en aquest projecte, perquè això pot obrir un camp no només de formació, sinó d'ocupació, perquè clar, evidentment que és molt interessant i que s'ha de potenciar el pol de Can Ruti o el clúster de Can Ruti, i que ojalà vinguin moltes més empreses i gent molt preparada i que siguem un referent mundial, però al 98% de la gent de Badalona això no li donarà feina. A la gent de Badalona li donarà feina si els polígons industrials comencen a tirar, estan més moderns que ara, tenen millors comunicacions, bueno, això ho hem parlat moltes vegades, de manera que hi hagin empreses de producció que tornin a instal·lar-se a Badalona, perquè la gent pugui treballar, perquè la gent, la mitja de formació, jo no tinc les dades concretes, igual el Faustino les sap, la mitja de formació de la gent de Badalona no crec que estigui en grau superior. No crec que la mitja estigui en grau superior. No podem pretendre que tothom treballi a Can Ruti. La gent ha de treballar, perquè si no al final la gent se'n va. Se'n va al Baix Llobregat, que està tot el sector de l'automoció, se'n va al Vallès Occidental, en menor manera al Maresme i a l'Oriental, però al final no es queden per aquí, perquè Sant Adrià no té feina, Santa Coloma no té feina, i Badalona cada vegada o treballes als comerços, que ja sabem el que és, a nivell de salaris i a nivell de precarietat laboral, o si no és molt difícil plantejar-te una vida com a treballador, o t'has d'anar fora. I per tant, nosaltres apoyem i estem d'acord, i a més
creiem que s'ha de fer tots els esforços, tota la societat, perquè vagi creixent el clúster de Can Ruti i tot el que l'envolta, però jo crec que Badalona ha de fer un pas més per buscar altres pols de treball per la gent, diguéssim, que té una formació mitja, una edat majors de 30 i pico d'anys que s'han quedat a la feina i que ja no troben feina, i bueno, jo crec que això, la manera és atreure empreses als bons polígons industrials que té Badalona, grans, però que estan bastant abandonats perquè s'han abandonat durant uns anys i que jo crec que s'han de reactivar d'una manera urgent. No sé si el secretari volia dir alguna cosa, però m'ha semblat que... No, és que diria que no és incompatible. És a dir, jo crec que és perfectament compatible el tenir clústers molt especialitzats que generen un tipus de retenció d'empreses, etc. I no és incompatible amb un espai com Badalona, gran, i amb un teixit de gent que provenen del sector industrial i, per tant, gent preparada per anar al sector industrial amb reactivar els polígons històrics que ha tingut Badalona. Jo crec que és compatible, no? I el bo és no posar tots els ous a la mateixa cistella, no? D'intentar repartir-los per poder distribuir i donar joc a tots els teixits, no? Sònia, amb la Sònia, que crec que és la que no és de Badalona, juntament amb el secretari, volíem afrontar un tema que no hem comentat abans amb el secretari, però crec que interessa molt a la taula del tercer sector social, que és la qüestió de la renda mínima d'inserció. Aquest tema crec que és un... Bueno, vosaltres heu treballat molt sobre aquesta qüestió, no? Quina és la vostra idea sobre el tema i què és el que li demanaríeu, per exemple, al departament? A veure, jo destacaria, en relació a l'entrevista que s'ha fet abans al senyor Ginesta, tot el que s'ha parlat de projecte vital, perquè en realitat quan estem parlant que vagi tot implicat. Clar, quan estem parlant de temes d'atur i d'ocupació, estem parlant de persones que vertebren la seva existència, i a hores d'ara és així, al voltant d'un projecte que té a veure amb la feina i que a més això els hi dona l'oportunitat de tenir uns ingressos, no? Després podríem parlar de qualitat d'aquesta feina, alguna cosa ja s'ha dit aquí, no? De precarietat, a vegades també de contractes molt parcials, del tema dels joves, del tema de les dones, però per nosaltres és important tenir aquesta mirada social sobre això. I dintre d'aquesta mirada social hem de ser conscients que venim d'una època molt dura, tenim 110.000 famílies que no reben cap tipus d'ingrés, tenim 470.000 persones que no tenen cap tipus de prestació i hi ha sobre la taula un tema que no podem defugir més, que és el tema de les rendes. Com fem perquè aquestes persones tinguin uns ingressos? A partir d'aquí, a Catalunya tenim, em sembla, 155 prestacions diferents. És un model molt fragmentari, que és difícil d'articular i que a vegades no dona respostes, no només perquè la resposta es demora o es dilata, sinó perquè algunes d'elles, com és la renda mínima d'inserció, té un topall màxim de 60 mesos, no? Per entrar. Llavors, clar, nosaltres el que demanem és que hi hagi una mirada social davant d'un tema com el de la renda mínima, que no sigui exclusivament vist com una prestació, que avancem més cap a una segmentació o identificació de les necessitats i que aquestes necessitats es vegin acompanyades. Finalment, no podem donar la mateixa resposta a una persona que fa un any que ha sortit del mercat laboral, per dir-ho d'una manera, que una persona que presenta alguna problemàtica afegida. Aquesta persona ha de tenir un altre tipus d'acompanyament. I per nosaltres aquest ja és un tema ineludible i que tenim identificades moltes coses i les hem posat ja sobre la taula amb el departament. Tenim identificades qüestions tècniques i de contingut que s'han de millorar, però sobretot el que volem insistir és que aquest tema ens aboca en una situació d'emergència molt dura, que quan ho diem poques vegades connectem amb el que estem dient darrere. O sigui, una família que no té ingressos, això és una situació duríssima, i una persona que no rep cap tipus de prestació i que està a l'atur i que és un aturat de llarga durada, és una altra situació molt dura. Llavors, ho volem posar un altre cop de manifest, perquè si no al final, després d'aquesta època de crisi, sentim aquestes dades i correm el risc de normalitzar-les. I aquestes dades són històries de persones i tenim la responsabilitat compartida de donar algun tipus de solució davant d'això. Hi ha un tema, s'ha parlat aquí, de territori, de proximitat, de generació de creixement, jo afegiria economia també diferent, economia social, economia solidària, economia cooperativa. Avancem cap a un altre model, que també comportarà una societat, esperem, més equitativa, però és que finalment si aquest tema no el resolem entre tots, tenim un problema molt greu de generació de cohesió social i de capital social. Ens estem empobrint socialment parlant, no?
el missatge que jo porto també aquí I com a taula. va tot lligat, no? Sí. Efectivament, Una cosa va lligada amb l'altra. És tot lligat, és pèrdua de talent, pel cas de les dones, per exemple, és desigualtat pel que fa als salaris, vull dir, és gent que perd fins i tot la capacitat de circular socialment. Són processos d'exclusió multifactorials i tot el que és l'ocupació o els ajuts que es poden fer i els acompanyaments poden revertir o ajudar a que aquesta situació no es cronifiqui, que no seria el terme que ens agrada, però hi ha un component al final que pot quedar aquí cronificat si no actuem. Potser per aquest motiu s'ha unificat afers socials, treball i família. Era potser aquest el motiu? Sí, un dels motius era visualitzar el concepte treball com a concepte de lluita històrica i de vertebració històrica, més que ocupació. Això hi haurà gustos de tot tipus, que li agrada més la paraula ocupació que treball, però pel govern era important visualitzar el concepte de treball, a més situar-lo al capdavant del departament que alhora és el d'Afers Socials, que antigament era Benestar, perquè ho hem dit reiteradament, la millor política social que pot fer un país justament és que tothom tingui feina de qualitat, justament per no cronificar la pobresa i permetre els projectes vitals i el creixement i la socialització. I de fet aquest era un dels objectius, és a dir, que per una banda, des d'un punt de vista de polítiques actives, garantir el dret subjectiu a l'ocupabilitat, però que a més ho puguem fer un deure de ciutadania perquè tenim instruments per poder-ho fer, perquè el dret subjectiu és molt bonic, però si no ho afegim amb eines perquè això sigui possible i a més vinculat al deure de ciutadania, doncs es fa molt difícil. Aquest és un dels objectius, lògicament, el millor que podem fer per tothom és que tothom tingui feina i de qualitat. Pel que fa referència a la renda mínima, sí que hem arribat al govern amb un encàrrec molt concret, programàtic, però a més fruit dels acords polítics que han portat a la gestació de l'actual govern, que és que hi haurà un pla de xoc que serà més fàcil o més difícil en funció de si tenim pressupostos o no, per les dificultats lògiques que hi ha, que farà que puguem incrementar la dotació econòmica vinculada a la renda mínima i podrem afegir-hi 70 milions d'euros que permetran que puguem recuperar molt del concepte de dret subjectiu que ja hi havia abans de la reforma del 2011 i a més puguem ponderar els requisits d'accés, que són els que han fet que molta gent els últims anys no hi tinguessin accés. Els últims anys, com que es van endurir els requisits d'accés, moltíssima gent no hi entra i no pot entrar-hi perquè la canonada és molt estreta. I això ens permetria recuperar els nivells del 2011, però sí que a la que hem identificat, radiografiat els perceptors de la renda mínima, ens trobem amb dos col·lectius molt diferents. Hi ha un col·lectiu que utilitza la renda mínima com a terra social, un col·lectiu de gent amb risc d'exclusió o directament gent exclosa i per tant gent que estan en procés de socialització en el seu entorn i per tant un entorn en el que no li podem exigir que s'insereixi professionalment perquè senzillament estan en la fase prèvia. Hi ha un col·lectiu de gent en els que en tot cas els hem de donar eines perquè se socialitzin, via escola, via sociolingüística, és a dir, el que sigui, però eines més de cohesió social, junt amb un altre col·lectiu que identificava molt bé la Sònia, que són nova pobresa, gent exclosa del mercat de treball, alguns d'ells de sectors que històricament havien sigut sectors de molta rellevància social i de molt prestigi i que s'han trobat de cop i volta a la més profunda pobresa perquè han anat a l'atur, se'ls ha acabat l'atur, se'ls ha acabat el subsidi, se'ls ha acabat el prepara i se'ls ha acabat tot i han anat a parar la renda mínima. I que són col·lectius prelaborals que aquests sí que hem de lluitar per la seva inserció ràpidament en el curt termini, però no podem utilitzar el mateix mecanisme pels dos col·lectius perquè ens equivocaríem. No podem fer cursos a l'ús pels dos tipus de col·lectius perquè les necessitats són molt diferents. Amb uns sí que els podrem inserir potser en el clúster de Badalona, el clúster mèdic, científic, i amb nosaltres, lògicament, hem de procurar que se socialitzin. Dins de la dotació pressupostària que s'ha fixat des del govern per la renda mínima, també intentarem treballar aquestes eines d'acompanyament al col·lectiu de gent que utilitza la renda mínima, pensant que són col·lectius molt diferents i que, per tant, hem de treballar amb eines d'acompanyament diferents. I això no s'escapa, que a més conflueix en aquests moments amb una ILP al Parlament al voltant de la renda bàsica, amb un model molt concret de renda bàsica i en el que hi ha unes esmenes presentades i en aquest cas, per part de Junts pel Sí s'han presentat unes esmenes que intenten buscar aquest doble tram, un tram de terra social, una prestació universal lligada a carència de rendes i que pretén la inserció i la cohesió amb uns mínims vitals, juntament amb una part, amb un tram o amb una part que és per aquest col·lectiu prelaboral
que incentivaria la col·locació de la persona, el treball, etc. no? Ovidi volia contar una cosa, no sé si després volien comentar algun més. Digues, Ovidi. No, volia introduir lo de la ILP de la renda garantida de ciutadania, que tenim pendent i que això ho hem de... La renda bàsica aquesta, Sí, sí. que vam parlar, no fa no gaire, vam parlar aquí, va haver-hi un congrés aquí a Badalona. Això, per això, i que ho hem de resoldre, això ho hem de resoldre, i jo crec que tothom al Parlament avui dia estem, bueno, tothom no ho sé, però almenys el govern i algunes altres forces estem per la línia de resoldre aquest tema perquè és una necessitat social important. I sobre el tema de la gent que s'està creant escolosa després de treballar molts anys i tal, a veure, això no se diu, però això és fruit, i és així, puro i duro, de la reforma laboral del Partit Popular, que el que va fer és modificar el dret al subsidi quan acabes a l'atur. Primer va incrementant de 52 a 55 anys, a la qual ja ho enduria, i després tu abans depenies de les teves rentes exclusivament per tindre accés al subsidi i ara és de la unitat familiar. A la qual jo que faig assessorament d'Infoatur a comissions aquí a Badalona i altres companys, ens trobem molts casos de gent que li deneguen el SOC, li deneguen el subsidi, bueno, li deneguen el subsidi simplement perquè la dona treballa i cobra 1.050 euros o 1.080 euros i no tenen fills. I ja no té dret al subsidi. I és veritat que, bueno, sí, mira els 80 euros, però per mantenir una família, a veure, aquella persona ha treballat tota la vida, no té dret a res més, se sent exclosa, potser té 45, 48 anys, o sigui, una persona que dius, la meva vida a partir d'ara què serà, no? I entra en aquesta depressió social també, que això també fa molt de mal com a societat, perquè la gent si no té il·lusions i alegria per fer coses i buscar feines, se tira dies, mesos tirant currículums i tal, no criden d'enlloc, i a sobre les administracions que són les que et poden ajudar, però la veritat és que a nivell d'assumptes socials municipals els recursos són minsos i a nivell de recursos ja més oficials les condicions per accedir-hi són cada vegada més dures, per tant el tema s'ha de solucionar tard o d'hora. Alguna cosa volien comentar? Sí, jo crec que també hi ha un tema important en totes aquestes qüestions relacionades amb l'administració, que és els plaços, que moltes vegades es tarda en resoldre aquestes qüestions de caràcter administratives i aquestes en concret. I crec recordar que estava al voltant dels 4 mesos. Sí, 4 mesos. Pues jo crec que això és una cosa que també es té de modificar, perquè la urgència la té, en aquests casos, la urgència és molt imperativa, i la urgència la tens avui, no la tens d'aquí 4 mesos. Per tant, això penso que és una qüestió que entre tots la tenim que buscar la manera de fer-la més àgil i que pugui resoldre el problema realment quan existeix, i per l'altra una conscienciació a tots també, que bueno, per poder donar més recursos en aquesta àrea els tindrem que treure d'algun altre lloc. I per tant el que tenim que entre tots procurar que aquests recursos que destinem aquí realment donguin fruits. O sigui, que no es converteixi en un INEM més, que cobres una prestació, però no hi ha un impuls per part de l'institut a ajudar aquella persona, a acompanyar-lo, a posar-lo una altra vegada en òrbita, de veure com el podem ajudar, i també una situació activa i proactiva de la mateixa persona per tal de sortir d'aquesta situació. I penso que tot això es té que ajudar, tot i que hi ha dos col·lectius molt diferenciats, en què un és evident que la situació és la que és i primer es té que inserir en el món social per després fer un altre pas, amb el qual aquesta no n'estic parlant, però sí d'aquelles persones que han estat molt properes recentment en el món laboral i queden excloses, doncs entre tots ser capaços de tornar-los a acompanyar, tornar-los a portar cap a aquest món real en el qual s'hi trobin identificats i puguin sortir d'aquesta situació de la renda mínima. Sí, Justino, sí, un segundo con José. No, un par de cuestiones nada más, porque bueno, yo suscribo toda la intervención que ha hecho Sonia, perdón, sí. Bueno, creo que es así, es decir, es así a nivel de realidad y así se ha de plantear. Yo creo que además hay una cuestión que es que desde el punto de vista, digamos, de la evolución, ciertamente cada vez estamos, digamos, teniendo más problemas con los parados de larga duración, que además tienen mayores problemas, y más dificultad por el tema de sectores, quizá por el tema también de la propia demanda que está generando el mercado, es decir, que también es muy escasa, es decir, no perdamos de vista, es decir, hay una realidad, que esa realidad se ha de enfocar y se ha de atender ya, y es importante, bueno,
Ha habido quien lo ha solicitado, lo han pactado y de alguna manera pues está en la agenda política de una manera importante. Yo creo que es muy interesante y está muy bien que haya sido así. Pero también hay una cuestión que yo creo que también es importante, es decir, la causa de la causa. Es decir, bueno, tenemos un sistema que tiene unas enormes deficiencias. Porque, ¿qué pasa? Pues que vamos a crear empleo al final, supongo que lo crearemos dentro de 5 o 10 años, no se sabe, esto no lo sabe nadie. Pero también es cierto que dentro de otros 10, 20 años volveremos a otra crisis. Es decir, ¿por qué? Porque el sistema ya da eso. El sistema es cíclic, ¿no? Claro, las crisis son cíclicas, las crisis del sistema capitalista son cíclicas y se producen, pues bueno, hay varios estudios de varios ciclos, menores, mayores, en fin, ahora tampoco vamos a detallarlos, pero esto existe. Existe quiere decir que de alguna manera, y también es importante, un cambio en el modelo económico. Esto es fundamental, pienso yo. Tenemos que ir hacia algo que pueda atemperar de una manera importante esto. Están saliendo varias escuelas, no una ni dos, sino que hay unas cuantas, la economía del bien común, bueno, no sé, la economía, digamos, también de... Bueno, perdón, ahora no recuerdo el nombre exacto, pero bueno, están habiendo varias y la economía del bien común yo creo que es una de las más interesantes que está formulando, es decir, no solo en términos de crecimiento, ¿vale? Evidentemente, si no hay crecimiento tampoco habrá empleo, pero puede haber empleo de otra manera también, es decir, de alguna manera, desde el punto de vista de estudios económicos de toda la vida, de los ciclos, pues si ha hablado crecimiento, se ha hablado de 1 punto, 2 puntos, ya genera también una cantidad determinada de 1 punto, 2 puntos de bajada del desempleo, ¿no? Pero lo que es cierto es que el sistema no puede estar creciendo eternamente. Y el sistema no puede estar creciendo además generando los residuos y generando, digamos, todas las... desechando un montón de materias y de bienes, porque eso nos conduce un poco pues, al cambio climático, a la crisis ecológica, etcétera, etcétera. Por lo tanto, creo que es el momento, y creo que es importante, y eso también está en el sustrato de las ideas, y que está, yo creo que en la sociedad catalana, de una manera importante, con todo el tema pues, de la compra de proximidad, de la compra ecológica, en fin, del poder que van adquiriendo las personas y los colectivos para ir cambiando de la banca ética, en fin, de una serie de valores y una serie de medios que ya empiezan a existir, de la economía cooperativa, la economía social y solidaria, es decir, bueno, el tercer sector, que es un sector importante desde el punto de vista de ocupabilidad también, que no lo había sido antes. Bien, yo creo que todo esto se va desarrollando y esto está generando unas preguntas y un deseo de respuestas que hay que seguir indagando y profundizando en ellas. Esto es importante porque si no, resolveremos el problema a lo mejor ahora, que es importante y hay que resolverlo evidentemente más con las características que tiene, pero volveremos al problema dentro de X años, nadie se acordará a lo mejor, Yo creo que ahora con Internet y con la información como corre, pues estas cosas cada vez digamos, es más fácil de que todos estemos enterados. Es decir, las bases del sistema de alguna manera també s'han de modificar. Ara li preguntarem al secretari com ho tenim, però abans la Sònia... Sí, no, jo una mica emfasitzar tot el que té a veure amb aquest canvi, no, de mirada sobre el model econòmic, parlar també de polítiques no només redistributives, sinó també predistributives, no? Però agafant el que es comentava, pel que fa, nosaltres no volem renunciar a l'acompanyament justament perquè el que volem transmetre amb els ciutadans és que la seva condició de ciutadania comporta drets i deures. I en aquest sentit el que volem oferir és un acompanyament social i particularitzat per empoderar les persones, perquè al final, tot i que se'ns barreja el tema de les prestacions i entenem que hi han d'haver uns ingressos mínims per garantir la subsistència, se'ns barreja amb el tema de la inserció, hi ha una qüestió que en la mesura que és només prestació no donem eines. I si no donem eines, finalment no podem acompanyar aquesta persona i no la podem empoderar. Llavors, per nosaltres aquest és un missatge important perquè fer un canvi en aquest model de societat ens implica a tots i comporta que tots fem intel·ligència col·lectiva, generositat i delegació de confiança. Ara bé, aquesta delegació de confiança sempre és apel·lant a la responsabilitat també de l'altre, vull dir, en aquest sentit hi som tots compromesos. Secretari, vol dir que anem cap aquí? L'actual govern o futurs governs, perquè quan canvia el govern canvien les idees moltes vegades. Bé, algunes, no totes. Pregunto, no sé, però depèn del color també canvia. Algunes idees sí que quan canvia el govern no sempre pots canviar la dinàmica que ja porta el govern treballant perquè hi ha projectes que porten molts anys de vida i que és molt difícil canviar-los en el curt termini, no?
però sí que hi ha idees que són troncals al voltant de... Parlàvem del projecte vital, no? I la Sònia ho explicava molt bé. El projecte vital també està associat a la capacitat de que la persona tingui autonomia, i això parteix del concepte de dret i de deure, no? Soc ciutadà de dret i soc ciutadà de deure, no? I quan pensem en el món del treball com a instrument vertebrador i que genera això, estem parlant justament d'això, no? El dret al treball i el deure al treball, però a més amb unes administracions, amb uns agents que entre tots són capaços de fer que això les persones passin, no? Una idea molt important, el govern, l'administració local no pot estar a tot arreu, és impossible, perquè, diríem, els recursos són limitats, però sí que pot trobar concertació i espais de col·laboració amb agents, amb entitats o amb entitats del tercer sector amb les quals col·laborar i justament garantir el més important, el servei públic, i en aquest cas el servei públic és que les persones siguin autònomes, que trobin feina i que trobin feina de qualitat, etc. No? I hi ha una cosa del que deia el Faustino, que a diferència de les altres crisis, jo crec que en aquesta crisi s'ha produït un canvi estructural molt important en l'economia espanyola en general i catalana també en particular. No? És a dir, hi ha sectors que mai més tindran les taxes d'ocupació que havien tingut en altres èpoques. És a dir, la construcció mai més tornarà a ser el que havia estat en altres èpoques. Diu que s'està revifant de tota manera. S'està revifant, però no en els nivells que havíem tingut en altres èpoques. És a dir, que aquells cicles que teníem, que eren oscil·lants i que eren molt clars i que ens acabaven dient quan la construcció comença a pujar, l'economia es recupera i arribarem al pleno empleo perquè la construcció puja, jo crec que això no tornarà a passar. I aquesta crisi i la sortida de la crisi justament l'hauríem d'aprofitar per fer una cosa que n'hem parlat moltes vegades, que és el canvi de model productiu. La batalla pel preu a Espanya l'ha perduda fa molts anys, es pot produir a preus econòmics a molts països europeus, sens dubte, i ho veiem cada dia en moltes deslocalitzacions, en parlàvem amb l'Ovidi d'algunes del Vallès Oriental, però de Badalona també parlaríem, i la batalla pel preu està perduda absolutament. En tot cas hem d'apostar per un altre tipus d'economia en la que tanques el cercle molt bé, no? Perquè aconsegueixes gent o llocs que aporten molt valor cada dia en la seva empresa, llocs de treball de molta qualitat, empreses que aporten molt de valor afegit i que poden competir no per preu, sinó que perquè aporten altres coses al mercat de treball, a l'economia en general, no? Perquè la batalla pel preu, no només amb la Xina, sinó que a pocs quilòmetres o milers de quilòmetres aquí a Europa no competim i no podem competir, i el que sí que no hauríem de fer és intentar pensar que amb la reducció dels costos laborals tindrem la competitivitat, perquè aquí ens estaríem equivocant. I en tot cas, amb aquesta crisi, sí que hem d'aprendre que hem de tenir justament molts centres de decisió, hem de tenir indústries que portin molt de valor afegit, com històricament havíem tingut en els polígons de Badalona, que teníem empreses punteres que eren molt referents en el seu àmbit, això recuperar-ho, perquè això és amb el que podem competir, no? Aportant talent, aportant capacitat, aportant coneixement, etc. No? Home, sembla que estiguem en la mateixa línia, no? que insinuava el Josep Maria, és a dir, aquest producte una miqueta de qualitat, aquests pools d'atracció, però tot això, entremig, què passarà? És a dir, perquè això no és immediat, no? Com ho portem això? Aquests anys que ens queden? Ara, si hem estat 2, 3, 4 anys? Aquí a Badalona hem sigut tan fantàstics que teníem tot un carrer que es deia carrer Indústria, tot ple d'indústria i llocs de treball. I carrer Progrés. Carrer Progrés. Al costat, o sigui... Hem deixat, ho hem convertit tot en aigua, ho hem convertit tot en pisos, i aquí ningú es va preocupar de reubicar aquestes empreses dintre del territori perquè pogués continuar havent-hi activitat industrial aquí, i clar, tot això que s'ha estat molts anys sense fer absolutament res i deixant-ho a la seva sort, doncs ara en 2 dies no es pot arreglar. I evidentment que això, el projecte aquest de ciutat no és un projecte ni a 2 ni a 3 i m'atreviria a dir ni a 10 anys. Vull dir que per començar a obtenir resultats serà un procés llarg i serà un procés que tindrem que treballar i seguir picant molta pedra. En tot cas, per acabar una mica, perquè queda poc temps, secretari, entenc que tothom està a la mateixa direcció, no? Sí, jo diria que tots els agents, tots els sectors implicats estem en la mateixa direcció. L'única cosa, i si m'ho permeten, que faci aquest apunt, ens calen més competències i ser molt més sobirans dels nostres recursos per poder fer tot allò que hauríem de fer. Això ja està més complicat o què? Això està complicat malgrat el govern de Catalunya en aquests moments està intentant tirar endavant amb totes les dificultats que això comporta el que entenc que és un mandat democràtic per tirar endavant un procés en el que preparem tots aquells instruments, entre els quals hi ha, òbviament, la concertació social, el diàleg social i, òbviament, la industrialització i el diàleg amb el tercer sector, etc.,
estructures ha estat importantíssima, sense les quals serà inviable. Estem intentant gestar totes aquestes estructures per poder anar a un procés constituent al final dels 18 mesos o els menys que ja queden, perquè ja n'hem gastat algun, per poder acabar decidint el nostre futur. Amb renda bàsica? Jo diria amb un model que pugui aglutinar els dos col·lectius, els dos grans col·lectius amb els quals hem de treballar en una situació d'aquest tipus. La renda bàsica es debatrà en el Parlament amb la comissió, amb la ILP, l'agenda de l'ILP, i hem parlat amb ells i compartim la necessitat dels instruments i en algun cas, fins i tot probablement del model. La qüestió serà veure finalment quants recursos hi podem destinar-hi i de quina forma i a quins terminis. Entesos, doncs ja heu vist, hem repassat una miqueta les qüestions relacionades amb el treball, amb l'atur, i el seu contrari, que és el treball, doncs aquí, en aquest programa que es diu Fòrum. Gràcies, secretari, gràcies a tots vosaltres per haver vingut i haver estat present amb nosaltres i haver parlat també amb el secretari per repassar aquestes qüestions. Tornem la setmana que ve a Fòrum. Que vagi molt bé. Bona nit.